Aquesta és la llibreria d'en Carles. I aquí és on la Isabel i ell fan el taller de contes més divertit del món. Perquè són els nens i nenes els que escriuen els finals de les històries. I és que la llibreria està tan plena d'aventures que omple el carrer de vida mentre els més petits tornen de l'escola. El comerç de Barcelona sona bé. Sona el barri, a la plaça i al carrer. El comerç de Barcelona sona bé. Descobreix més històries com aquesta al web i a les botigues del teu barri.